Ens trobem en el segon dia de l'any 2025 i encara no ha dimitit ni Masson ni cap altre conseller o consellera del seu nefast govern, malgrat la riuada de persones que ha omplert per tercera vegada els carrers de València. El món gira de manera inexorable i es mantenen obertes les guerres del Líban, d'Ucraïna, a l'Afganistan, a Síria, al Sudan. Hi ha conflictes armats entre les dues Corees, a l'Iraq, a Centreàfrica, a Costa d'Ivori i el genocidi que perpetra Israel contra el poble palestinès que tampoc podem oblidar. Hem de fer tots els possibles perquè l'home no siga més víctima de l'home, perquè en cas contrari el dia menys pensat, saltarà tot pels aires i això no ens para gens bé.